L'idea del salt de masses a mi me'l va dir la Rosaura Bonet. Diu, s'està preparant que les dones puguem fer un salt de masses. I va creure que jo, que era molt patumaire i molt entusiasmada sempre de la patum, doncs que, en fi, que m'agradaria saber-ho i podia participar-hi. Però exactament no sé si va sortir ben bé de la Rosaura al principi de tot. És que no ho puc dir perquè no me'n recordo, però em sembla que això va ser algú que també ho va pensar, ho va preparar, i la Rosaura s'hi va entusiasmar de seguida. Per tant, ara jo dic concretament va ser aquest o aquesta, fa angúnia perquè, esclar, si no va ser així, doncs puc ofendre el qui va tenir l'idea, oi? El Noguera, perquè jo em recordo que quan se'm va proposar de dir s'estava pensant de fer això de les dones, doncs diu el senyor Noguera, l'alcalde, doncs està d'acord. Perquè, esclar, no sé, potser la meva manera de fer o d'actuar, si no haguessin dit això, hauria dit, bueno, m'ho pensaré una mica, perquè no fos que volia fer una cosa progre sense sentit o que no convingués, etc. I en aquella època poder, doncs es pensava una mica així, oi? Va ser que es vestissin en el lloc que es va destinar, doncs, que va ser aquí al costat de la llibreria UC, que hi havia el jutjat comarcal, i ens van deixar un espai allà perquè les dones poguéssim vestir i posar les caretes i sortir d'allà, diguéssim. Les Rosaures són veïnes de casa i sí, les coneixia. Una d'elles, al cap de poc temps, va ser cunyada meva perquè es va casar amb un germà del meu marit, esclar, coneixia de sobres. No, les coneixia totes, sí. Esclar, jo vaig dir, bueno, ho dic al meu pare. Però això ho vaig dir, doncs, no sé, per educació i per una manera de contestar normal en l'època, oi? Però jo sabia de sobres que al meu pare això seria una gran alegria i que mai em diria que no, perquè era superpatumaire i havia treballat molt per la patum, el papà, sí. Ningú va saber que érem dones. Després, quan es va acabar, diuen alguns comentaris, deien llavors també, que van trobar una cosa, no sabien què, però una cosa una mica rara, poder les mans, perquè almenys jo, i em sembla que els altres tampoc, poder en aquella foto es pot apreciar, que no vam portar guants. Això també va ser una mica innocent, perquè amb les mans de seguida pots veure si és un home o una dona, oi? Clar, les ungles pintades no les duíem, això segur. Però, esclar, aquests petits detalls que, com que va ser una cosa tan dir, vols fer això? Va, som-hi, poder faltava, doncs, no sé, polir una mica aquestes coses. I després penso jo que poder, esclar, quan petava la massa, que t'has de tirar a terra, poder no t'hi tiris igual que un home o una dona, o no t'hi aixeques igual. Esclar, no som homes, hi ha una mica de diferència amb els gestos. Això és una cosa que la penso jo particularment, oi? Algú va trobar estrany les mans. Diu, aquestes mans no són d'home. Molt poca gent, els que estaven poder més a prop. Tinc aquesta idea que això es va comentar així, però esclar, de seguida es va saber, perquè només tombar i anar a les columnes aquestes i ara ens vam treure la careta, que hi ha la foto que està, la foto única que es publica,
que és aquesta que estem allà a les columnes. Clar, ja fa anys, una cosa determinada dia vaig pensar això, no, però és que va ser com una cosa... Jo era molt patumaire i anava sempre a la plaça i pels carrers, als patums dels dimecres i divendres i tal. No m'havia perdut cap d'anar. Però ara, esclar, és que és un rebombori interior que tens per la patum, que encara ara el sento només que m'estic assentada, oi? Però el mateix que sento ara, que encara venen tants records i tantes coses i la visc molt, i esclar, estic quietona i assentada, però és així encara. Llavors, doncs, sentia tot això que sento ara, però m'hi movia a la plaça, diferent. En aquella època podien ser uns comentaris, esclar, a mi poder tampoc s'atrevien a fer-me uns comentaris una miqueta de dir, home, les dones, o fer això, tal. Però no, perquè el que jo vaig sentir que podien dir la gent i em deien, era que era un acte molt berguedà. La paraula berguedà, acte berguedà de patumaire, això ho vaig sentir molt, que ho deien, i que m'ho deien. De dir, ha sigut un acte patumaire berguedà fabulós, això sí. Ara, si després hi havia una crítica al darrere d'això, de dir, home, les dones, esclar, en aquella època era normal criticar-ho, Perquè, esclar, però és un rebombori de gent que parla i que et venen i que tal i qual, que sents de tot i també estàs una mica atabalada perquè acabes de fer una cosa que has trencat unes estructures i una cosa que és com un rebombori que tens a dintre, Que vaig estar molt contenta d'haver-ho fet, això sí, però de moment tot bull, I sents de tot i, clar, a la cara et diran que sí, que fabulós, però després penses, bueno, qui sap què diuen, que no recordo cap cosa que em disgustés de dir, escolta, s'ha dit això o allò. No. L'any 60 encara no hi havia música a les masses. S'havia escrit ja la música, però no s'havia posat a la pràctica. Sabia que hi havia una música per les masses, perquè de moment, quan que va ser al cap de 2 o 3 anys que es va posar música, doncs va ser el poble no ho va acceptar gaire, hi va haver xiulets i soroll, perquè, esclar, no fos que la patum no es podia tocar coses que no havien fet mai i que això esparverava una miqueta els patumaires. Però ara ja ningú xiula ni diu res. Però va durar temps, que ja els agradava, però havien de protestar els berguedans, perquè deien, això no s'ha fet mai i, esclar, trobaven una mica estrany, només es tocava música pels plens, oi? Per sortir a la plaça a saltar de massa no calia ensejar, a més ho portàvem a dintre ja de néixer això, els berguedans, oi? Va ser quan van fer la patum, els passacarrers, els dimecres o divendres, no sé quin dia era, i el van fer al quartel perquè hi havia la casa dels militars i, esclar, havia d'anar a fer l'atenció com a... havia d'anar al quartel a fer això. I, esclar, jo ja tenia ganes de fer-ho, però tant com fer-ho, no sé, a plaça Sant Joan o Sant Pere, el bon carrer, que tothom ho veia, ho vaig trobar que en aquella època això, en fi. I quan vaig ser allà baix, quasi bé al parque, que la gent, molts ja no acabaven de baixar perquè quedava molt apartat, si no hagués sigut que hi havia el quartel mai hagués anat a fer la patum allà baix, oi? I quan vaig ser allà baix vaig pensar, a veure, poder que em decideixi, i amb una cosa i una angúnia. I hi ha una anècdota, que el meu marit aquell any va pujar a Berga per primera vegada, un foraster de Barcelona, i anava seguint la patum. Bueno, era amic d'uns amics nostres i tal, vull dir que era lògic que vingués amb la colla meva, oi? I vaig mirar una miqueta la gent que hi havia per allà al voltant i vaig pensar, mira, aquest noi de Barcelona que no veuràs mai més, doncs va, vinga, és l'únic que no coneixo tant. I llavors, en fi, vaig fer el salt aquest allà amb una il·lusió que
però molt gran, és que no us imagineu, saltant una massa allà, oh, encara quan hi passo hi penso. Va ser molt maco fer aquest gesto. I em vaig sentir, no sé, com que era lògic una bergadana, dona o no, però fer allò. La Patum no ha canviat, però la manera de fer-la i del poble sí que ha canviat, perquè si els costums no tenen res a veure les d'ara amb les de llavors. Per tant, el divertir-se també és una mica diferent, oi? Esclar, això és molt particular, si m'agraden els costums d'ara o no m'agraden, hi ha de tot, com sempre, oi? Però estic calmada amb això. Jo el que penso important, com que m'estimo la Patum, és que la Patum es continuï fent. I si, no sé, això és difícil de dir, si la Patum té els tiravolts, suposa, o la manera de fer-la abans o després, que encara dura el xivarri, oi? Ha canviat. Vol dir també que és viva i que no passa a ser folklore, perquè el folklore imitem el que es havia fet i la Patum encara no la imitem, la fem, segons els costums de la gent, més esbarriades, menys, amb més respecte, no tant, el que sigui. Però encara la fem, no imitem allò que es havia fet. Encara que no passi folklore també és interessant, que es faci, que sigui viva, que no imitem. Em sembla, això és una opinió molt particular, esclar, perquè té un aspecte religiós molt fort al corpus. Per tant, al tanto, si només ens divertim saltant a la plaça o tal i no fem res més, no és corpus, És Patum només, llavors, si cas, encara que surt del corpus el Patum, però no podem deixar-ho córrer, això, al tanto. No ha passat a ser folklore el Patum, la fem. Amb els petits canvis que hem fet la gent, la societat, oi? I a més, el gran aconteixement ha sigut la Patum dels nens, perquè aquests ja ho porten a la sang d'una manera que això ja no es pot perdre ara i també serà sempre viva. Jo soc molt patumaire, però poder no desbarriar-me per la plaça o fer... Mentre vaig ser soltera i jove i en facultats físiques, sí, perquè anava a la plaça i ja està pels plens, havia seguit els plens, vull dir que això sí, però no, normal, És que jo la Patum sempre l'he respectat molt, me l'he estimat i me l'estimo i la tinc amb un carinyo especial, oi? Continuant amb les dones, que és la nostra conversa, ara és tan normal que una dona faci la Patum que tant és un home com una dona, oi? Poder físicament, doncs, ballar l'àliga és un pes físic que poder no totes les dones ho poden fer, o els gegants, oi? Però no deixa de que les dones fan la Patum i llavors podem dir els berguedans fem la Patum, perquè si només la fessin els homes també no seria fem, oi? Podríem dir fan. Això del futur és difícil, però jo crec que la Patum és viva. No la imitem, la fem encara. I això per aquí es pot salvar bastant, No pensar, s'havia fet, es feia així i tal i qual, imitar el passat. No imitem, fem. Fem. Perquè si les dones abans tenien una manera de fer socialment molt diferent que tenim ara les dones,
doncs esclar, la Patum també ha de canviar. En bé o en mal, no sé, perquè això depèn de la gent com som, oi? O com ho fem. Però no deixa de que això és un punt que és viva la Patum. Que no passi a ser mai a folklore, sisplau.